L'Ajuntament de Gandia endureix l'ordenança de convivència. Sense data per a netejar la platja de Gandia de canyes. Jo crec que no podem permetre les conductes incíviques, perquè això és no premiar a la immensíssima majoria de ciutadans que tots els dies fan les coses bé i que volen continuar convivint bé. Ja ho veuen, era l'alcalde de Gandia. Davant l'evidència de que una minoria està perjudicant la important inversió municipal que s'està realitzant a Gandia per a endreçar els espais públics, amb el denominat Pla Respecte, l'Ajuntament de Gandia acaba d'aprovar un enduriment de l'ordenança de convivència, de manera que s'incrementa la quantia de les multes com un mode de frenar les accions d'estos incívics. D'esta manera passen a considerar-se com a greus el dipòsit de residus al carrer, amb sancions que poden arribar fins als 1.500 euros. I també serà greu incomplir amb l'horari establert per a tirar el fem, que recordem és a partir de les 21 hores. En primer lloc, s'endureix la gravetat de lleu a greu de les sancions relacionades en el dipòsit de residus en la via pública, que ara seran de 750 euros fins a 1.500 euros. És a dir, la sanció serà major per deixar mobles o trastos inservibles en el carrer i no fer ús del servei municipal de recollida que ja existeix. I també serà major per no dipositar les deixalles en els contenidors corresponents i incomplir l'horari que s'estableix en l'ordenança per a fer-ho, que és a partir de les 21 hores de la nit. Un esment a part mereixen les pintades. De fet, a qui agafen fent un grafiti en un monument o espai protegit, se li pot multar amb 3.000 euros. A més, es faculta a les brigades municipals per a que puguen retirar pintades de zones privades, quan el propietari no ho faça. I si fins ara no sembla que les sancions hagin estat moltes, com pensa l'Ajuntament de Gandia augmentar l'efectivitat del Pla Respecte? Doncs, evidentment, amb un reforç de la policia local, amb més agents de proximitat que patrullaran els carrers. I com a novetat, també tindrem una vigilància en horari de vesprada nit, de 17 hores fins a la 1 de la matinada. Reforcem la unitat de proximitat de la policia local que va ajudar-nos a complir les ordenances municipals de convivència i de residus en aspectes que volem aconseguir entre tots erradicar. Ja està entrant en funcionament estos dies progressivament la unitat en horari de vesprada. Hi ha un primer torn que és de 8 a 15 hores de dilluns a divendres i de dilluns a diumenge la novetat és que aquesta unitat de proximitat treballa en horari de 10 a 1 del matí. Gran quantitat de canyes s'acumulen a l'arena de les platges de la Safor, unes canyes que fa setmanes van ser arrossegades per la mar des dels llits dels barrancs o rius pels que va passar l'aigua durant les inundacions de finals d'octubre. A Gandia, pel moment, les canyes es queden a l'arena, tot i que això sí, s'estan realitzant tasques de neteja d'altres residus també arrossegats per la mar. És més un impacte visual, un poc de paciència. I bé, a mi personalment el que més em va impactar, em va sorprendre que hi havia fins i tot trossos de pedres, de com murs o trossos d'algun que obra, que escombros que ha arrastrat l'aigua. Des del campus de Gandia, en col·laboració amb l'Ajuntament, els estudiants han començat a realitzar tasques de neteja de forma voluntària. Asseguren des del consistori que les canyes no són perilloses i es tracta d'una qüestió estètica. La seva retirada té un alt cost econòmic que pel moment haurà d'esperar. És una qüestió estètica, no passa res si està setmanes o inclús mesos allí el residu vegetal i recomanar a la gent pues això, pues si van a botar per damunt de les canyes o dels muntons que van gent amb molta cura que se poden fer mal i també que molta gent de manera particular, jo us vull agrair perquè he anat alguns dies a passejar a la platja i he vist molta gent que de manera particular en una bolseta o en bolses està allí arreplegant i cuidant la seva platja. Jo crec que al final pues, prendre consciència d'això és molt d'agrair. L'agermanament de Gandia amb la ciutat francesa de Laval torna a donar els seus fruits i la mostra és l'arribada de 5 alumnes d'FP de l'Institut de Formació Professional Robert Buron de Laval que faran les seues pràctiques a diferents pastisseries i panaderies de la nostra ciutat. La iniciativa forma part de l'agermanament que uneix Gandia amb la localitat francesa des de ja fa 45 anys. Les pastisseries on estan els alumnes fent les pràctiques són Agredols, al Grau de Gandia, les pastisseries Rosselló i Ramiro i també Pastapà. Ahí aprendran com es treballa a Gandia el món del dolç i del pa, així com també aportaran el seu graner de sorra a mostrar el que saben, portant el millor del seu FP
de França. És un projecte que no costa diners a ningú, o sigui, els pastissers no tenen que pagar tampoc, els alumnes venen en tots en fons europeus, estan, els tenim a la platja de Gandia, també pues, en apartaments, i després pues, venen cada dia a treballar en els horaris que s'establix, en lo que sea, la normativa que tenen com a estudiants, les hores que tenen regulades. Amb un teatre serrano de gom a gom, ahir després estrenava el documental Sobreviure a l'incendi dedicat al grup So. A partir d'aquest divendres, aquest documental es podrà veure en les sales de cinema. Josep Pitarch i Sergi Pitarch han estat més d'un any treballant en aquest projecte com a director i productor, una obra que compta també amb la col·laboració d'Ambra Produccions. Més enllà d'això és que explica també un temps i un país, ens explica una miqueta a tots. I jo què sé, jo estic molt content del resultat. Espero que t'agradi a tu quan vagis. I espero que tots els que ens estan sentint, per favor, aneu al cinema i doneu suport al cinema valencià. Lo que provoquen en directo és un fiestón. Tens a Vistó des del primer dia a Cridal i no pots fallar. Ho tenim mal per a que la banda creixca més. Perquè després de dos o tres anys d'estar fent gira a aquest nivell... Però entra ahí un nivell d'estrès. Tu has pensat en estar ahí o no estar? Pinta que serà emocionant, vamos. Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball, el ball. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocina els esports. El primer Unix pel Bàsquet Gandia ha sumat el seu segon triomf en la segona FEB al derrotar 79-67 al Sol Gironès Bisbal Bàsquet este mateix dissabte. Regrés triomfal del primer equip de l'Unix pel Bàsquet Gandia a la seva canxa, al seu pavelló, al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, després de 189 dies sense competir en este recinte degut a les obres de remodelació de les instal·lacions esportives municipals. El primer quart va ser molt igualat amb un 22-23 per als visitants, però el segon va ser determinant amb un parcial de 25-10 dels gandians, propiciant d'esta forma una victòria que ja es veia en el descans. En la tornada dels vestuaris, els d'Alejandro Mesa també van guanyar 20-19 i a pesar de que l'últim període va ser per als catalans, 12-15, el triomf es va quedar a casa. Alejandro Requena amb 17 punts va ser el màxim anotador, seguit per Joe Pleasant i Chimo Crespo i Javi Soler, els quatre amb dobles dígits d'anotació. Gran partit, en resumides comptes, possiblement el millor de l'equip d'Alejandro Mesa esta temporada, que ja té rival per a este proper cap de setmana. Serà el Refitel Bàsquet Llíria de Víctor Rubio a domicili, en el Pla de l'Arc, el dissabte a les 19 hores. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.